Me'n vaig ja, va, adéu. Escolta, doctora, per què m'heu trucat? Primer, en aquest recinte està prohibit fumar. I segon, t'hem trucat perquè per culpa d'un excés de nicotina la teva amiga s'ha desmaiat. Vols un? No, gràcies, després del que m'ha passat, com que no. I escolta, et venia a dir que si vols ser la meva amiga, deixa de fumar, perquè si no... Adéu. Si vols fumar, aquí tens. Jo no he vingut aquí a fumar.